Vaig començar fa 4 anys perquè coneixia uns amics que venien a aquesta colla i vaig decidir venir. Jo tinc família castellera, fa molts anys que hi participo, llavors per mi és com mantenir viva una tradició molt del nostre país, no? I tot aquest món tradicional m'agrada molt realment. En Benet va cada dimarts i dijous al migdia de 2 a 4 a la Facultat Letzeip de Zona Universitària a fer castells amb els Arreplegats, la colla castellera de la Universitat de Barcelona. Porten més de 25 anys fent torres. Bàsicament l'assaig comença, arribem, la gent es va enfaixant, ens anem canviant i llavors comencem una primera part que es diu AFIT, que vol dir acolliment, formació i tecnificació. Llavors agafem la gent nova, els ensenyem els conceptes bàsics, practiquem pilars de 3 nets, que és per fer pilars de 4, que és l'estructura més bàsica del món casteller, i llavors tecnifiquem la gent dels troncs, de poms, sobretot els poms, fem el que es diuen poms elevats, que són castells petitets, anem tecnificant, polint detalls i a partir d'allà després comencem les proves. Tal com expliquen els Arreplegats, els bons castells no surten del no-res, s'han d'assajar. Cada setmana, una 80ena de castellers s'agrupen al pati d'industrials amb l'objectiu d'entrenar-se per presentar-se a les diades o a les comercials. És molt important tenir confiança i per això és important portar-te bé amb tota la gent que fas els castells, tenir connexió, intentar fer activitats o parlar amb aquesta gent que et generi més confiança, perquè al final és algo molt determinant pel castell. Crec que sobretot sentir molta concentració i responsabilitat, perquè al cap i a la fi el castell també depèn de tu i depèn de tothom, els que estan a baix, els que estem a dalt. Vistes des de fora, les torres humanes són un espectacle de força i equilibri. I això és gràcies a la confiança i vincles que es creen durant els assaigs. Els Arreplegats ens recorden que els castells són molt més que una tradició de 200 anys d'història. Són un exemple del treball en equip i ens demostren que amb esforç, coordinació i valors compartits sempre podem arribar més amunt.